Què pagaries tu perquè no entrarnessin que participen? A veure, la butxaca es surten, a veure, avisos. Correcte, sí. No, fica un preu, un poc de text. Fem un cabell, Quan porta això? Aquest porta 50 ja només de primera tirada. La barra se l'automotor, la barra com si fos... Tota fora, Tejero! Tejero, tota fora! Deixeu-li només petit. O Tejero com a tu, però tot és clar. Avanceu que encara queden picos, va. Al final seré un bebé. Eso es todo, amigos.